Bon dia, segon dia a Tòquio. Avui anem a agafar el mític tren bala. Ahir vam estar tot el dia visitant la ciutat, vam arribar abans d'ahir per la nit i el dia d'ahir va ser molt èpic perquè vam fer-ho tota la ciutat, tot el més important. I avui anem cap a Kyoto i aviam com és el tren bala i si és tan guai com diuen, ja ho veurem. Mireu l'estació central de Tòquio. Aquestes són les màquines, el tren bala es diu Shinkansen i hi ha diferents tipus de tíquets. Nosaltres el vam comprar amb el mòbil i aquí en principi es pot fer per llegir el QR. Aviam, posa. Vale, i ara aviam et diu Tòquio, Kyoto, ordinari, non-smoking. El vagó és el Nozomi 225 i ara agafem els tíquets. En principi hem de sortir perquè l'ha llegit el nostre bitllet. I ara surten aquí 1, 2, 3... 1, 2, 3, 4, 5, 6... Ah, per l'anar i tornar. No. Ens han donat 8 tiquets, però són 4 i 4 perquè hi ha dues màquines diferents per posar-los. El tiquet del tren bala. L'estació central està just aquí baix i és el barri de Ginza, que vam estar ahir, i ara anem al Palau Imperial abans de que surti el tren. Aquest parc està molt ben cuidat, Es nota que en aquesta zona manegen bé, perquè tota la gespa, els arbres, el Palau Imperial crec que s'ha d'agafar tiquet, no ho sé, però aquí es nota, Ah! Tenen muntada una aquí, hem de seguir el Shinkansen i és el número 16. Aquí surten tots els Shinkansens, els trens bala, i això ja és l'entrada de la màquina. El segon tíquet aquí. I ara s'han de posar els dos junts aquí. Aquí està el tren bala. Nozomi 225 a les 11. I aquí hi ha una sala per esperar amb aire condicionat. Molt bé. Aquestes persones estan a cada porta del tren quan para. Mireu, mireu. És aquest el nostre. Les persones es fiquen a cada porta. Aquí hi ha un altre home per netejar el tren en menys de no sé quants minuts perquè han d'anar molt ràpid. Cada tiquet ens ha costat $82, més la reserva del seient, uns $89. Ah! Sí, perquè cap a la dreta o a l'esquerra. Xon. Bons seients del tren bala. Tenim el 18, A, B, C i D. A, B. Hi ha bastant espai a les cames. A les 11 clavat, sortim. I velocitat guapa, Al costat nostre s'estan fotent un banquet de sushi i de yakisobas i tot això, mireu. Allà en teoria està el Monte Fuji, però no es veu perquè hi ha molt núvol ara. Hem tingut mala sort, però crec que és bastant comú trobar dies així. Kyoto. Estem a Kyoto ja, hem deixat tot a l'hotel i ara anem a dinar. Té bona pinta aquest lloc, però jo estic ben fotut. Hem anat a comprar paracetamol abans, tinc un mal de cap, febre horrible.
Porto uns quants dies així, però avui ja fatal. I d'ara anirem a Haciendo Bambú. Uau, jo el tren bala quasi m'agafa un... Aviam què tal el dinar aquí. Ole, allà hi ha la màquina i nosaltres ens sentem allà. Buah. L'aigua a tots els restaurants es pot agafar gratis així i directament te la serveixes quan et ve de gust. Aquí hi ha un bosc de bambú famós. Vamos troncar-nos. És curiosa que la planta està només a dalt, Ossos pandes guapos. La mama diu que havia sentit que de la gent que hi havia no es podia fer ni una foto. No sé si és veritat, però no hi ha gent. No he pogut mirar-la més i m'he girat. I deixem enrere el bosc de bambú, la veritat és que bastant bonic, entrada gratuïta i està ple de camins que es poden fer i és molt tranquil·la la zona. I ara comença a ploure, Aquests dies hi ha un tifó venint cap a Tòquio, cap a Japó en general, i crec que estarem 3 dies amb el tifó i crec que anul·laran trens bales cap a Tòquio i tal. Nosaltres no l'hem agafat, però l'hotel el vam cancel·lar per si de cas i no sé què farem, però en teoria passarà ràpid. Però ja veurem perquè té pinta que serà xungo el tifó. Sortia a totes les notícies, molt heavy, que estava tota la illa com antifonada. Ja veurem. Aquí hi ha un minitren que va al centre de Kyoto i ara l'agafarem. I... està plovent!北日本に前線の雨雲がかかりそうです。さらに南の海上ではこちら台風のところですね。これはね。はい。この影響で奄美や西日本太平洋側暴風の吹くところが。I fins aquí el dia d'avui. Ens despedim. He de descansar. Estic rebentat. Adéu.